l'època borbònica, és com se va implantar després de la Guerra de Successió. Doncs hi ha tot un fil ordenat cronològicament, amb com va anar evolucionant el, diguem, el govern municipal, la implantació, l'organització del municipi, les finances, els arrendaments, els serveis públics, més o menys fins a l'època dels 60, del segle XVIII, que va ser, diguem, una reforma que va fer el rei de les institucions municipals. Però, a part d'això, que pot semblar molt àrid, hi ha un munt de temes espigolats al mig del llibre, relacionats sempre doncs, amb el que és la institució principal, que era l'Ajuntament, que per mi són els que poden tenir més interès a nivell no només anecdòtic, sinó pel que he anat, he pogut rescatar, descobrir i fins i tot en alguns casos fer hipòtesis no demostrades, però que jo llanço. Per exemple, la construcció de l'ermita, les epidèmies de malària, aquella època li deien tarsanes, a Cambrils, el cultiu de l'arròs, què més? Destaco determinades personalitats rellevants al món de la cultura que m'interessa destacar perquè les he descobert i dic, bé, no les posaràs. Hi ha un munt de temes, se pot dir que s'agafa tot. I ens trobem aquí amb una presentació d'un llibre d'un cambrilenc que estudia doncs, una fase històrica del nostre Cambrils i que ens ajuda entre tots a entendre una mica més allà on estem i allà on anem. Tal com he escrit el pròleg en el seu moment se'm va demanar, som sense cap mena de dubte davant d'un treball del tot extraordinari, del qual vos havia dit que pel seu pes específic se situa al capdavant de la producció bibliogràfica històrica que fins avui s'ha generat sobre Cambrils. Un llibre és molt fàcil de posar damunt d'una taula quan està fet, però és molt difícil de fer. I si és un bon llibre, encara més. En vull donar la felicitació a la població per tenir el goig de tenir una pàgina tan important de la seva història feta de la mà d'un dels seus fills i alhora també un llibre doncs, que, com s'ha dit en la presentació, és un llibre d'un gran rigor i una feina que avui marca un referent. El descobrir documentació te n'adones que n'hi ha molta més a la que pots arribar a tractar. Llavors, això és un filó per fer més estudis d'aquest tema. I de fet, el llibre acaba, té un final obert, no acaba molt... molt bé, no és allò de dir que acabo la guerra tal i aquí s'acaba, no, té un final com obert i que inclús ara actualment l'estic investigant, no amb la idea de fer un llibre, això ja es veurà, no? Però sí pel fet de fer recerca, de continuar la recerca aquesta. Sí, durant 7 anys m'he mogut per molts arxius, primer de tot el de Cambrils, el municipal de Cambrils, vaig fer una recerca exhaustiva. Molts viatges, això a la presentació no ho he dit, molts viatges a Barcelona amb tren a les 7 del matí, a l'hivern m'agafava festa per anar a l'arxiu, a Tarragona amb l'autobús, després ja vaig tenir cotxe, i anava en cotxe pagant els parcs de Tarragona, aprofitant per la meva vida laboral que vaig a Madrid, doncs, alguna vegada doncs, inclús havia anat doncs, a la Biblioteca Nacional d'Espanya, bueno, molt de clar... M'he mogut molt, també per mi he de dir que és la part divertida, és la part de hobby no? que té fer llibre, la part dura és després escriure'l i reescriure. Un llibre se reescriu molt, eh? S'escriu i s'estripa, s'escriu i s'estripa. És bestial la quantitat d'estripades que hi ha en aquest llibre, perquè quedi el producte que ha quedat. Jo animo a que la gent se llegeixi el llibre, ja no tant comprar-lo, eh? que el llegeixi, sinó tot, perquè pot ser alguns capítols són densos, doncs, per parts, ja ho he dit, és un llibre que es pot llegir per trossos tranquil·lament, no passa res. I ho animo que tinc ganes que aquí surtin debats, no? Surtin nous productes, noves versions d'altres persones, no? Nous treballs de col·legi també, per què no? Que sigui una font pel futur. Molt bé. Gràcies. I res més. Que us tinc molt agraït i sou tot molt content. No us ho podeu imaginar.